Pues en Felizate és una concept store que va obrir fa 7 anys i és un espai un poc on es troben coses per enfelizar, que és de lo que es tratava un poc. Quan vam estar durant molts mesos donant-li voltes al cap i pensant quin nom li posaríem finalment a la tenda, que en principi no era una tenda, era un estudi de béns creatius, bàsicament, va derivar en una tenda anys després, però sí que és de veres que vam consultar inclús en la RAE si era una paraula que es podia dur i sí que ens van dir que és un verb al final, enfelizar, hacer feliz a alguien, i crec que quadra perfectament en el concepte de lo que n'hi ha a la tenda, que n'hi ha a la tenda, pues n'hi ha coses per fer feliç a la gent, bàsicament, o per fer-te feliç a tu mateixa si vols vindre i regalar-te qualsevol cosa. Molta. A més, ve molta gent no sales del poble, sinó que estem molt orgulloses de saber que ve gent de molts puestos, és a dir, ve gent de tota la província, de tota la comunitat, ve gent des de Múrcia directament o des de València. Ara ja, anys després, mos compra gent de tota Espanya a través de la nostra pàgina web, lo qual també fa que arriba Felizate al final arriba més enllà de les parets d'Onil i és molt guai també saber que relacionen Onil directament en Felizate o que quan diuen Felizate saben on està localitzat i això també és important. Sí, vam començar en 4 marques nacionals. 4 marques, a més, que són amigues meues, íntimes des de fa molts anys. Vam començar en de Singular Olivia, que és Paula González, que és una xica de Segovia que es dedica a fer veles i sabons. Vam començar en ella, en Mr. Wonderful, en Angie i en el seu home, i també en Lucía B. Són 3 marques junt a Pedrita Parker que ens acompanyen des de l'inici, des del principi, des que vam obrir. Ara mateix n'hi ha 218 marques, no soles nacionals, tenim marques nacionals i internacionals, no soles europees, també tenim marques australianes, d'Estats Units i demés. Com ho fem? Vivint, buscant coses noves, tots els dies. O sigui, tots els dies busquem tendències, busquem novetats, preguntem, consultem, parlem en altres empreses, no només nacionals, sinó també internacionals, en altres tendes que es dediquen a vendre productes que són pareguts o similars als nostres, què els funciona, què no els funciona. És de veres que en 7 anys hem tingut que evolucionar i que canviar moltes coses, perquè el concepte que tenim al principi probablement no té res a veure amb el que n'hi ha ara a la tenda. Vam a començar sobretot en producte de regal i algo de papeleria, però poqueta cosa. Estos 7 anys ara tenim ja roba, tenim secció de pericultura, tenim decoració, tenim papereria, tenim un espai també de joc educatiu, hem acabat tocant tots els palos, per dir-ho així, ens hem convertit 100% en una concept store i és a lo que anem, és a la tendència a la que va, que en una mateixa tenda trobes un poc de tot o pugues trobar diferents coses i diferents tendències per a tots els públics. Així pots regalar-li a una persona gran o a un xiquet xicotet, home, dona, com vulguis, pots regalar-li a totes les persones i al final és un poc, jo crec que la tendència a la que va també el mercat, no? Que cada volta trobem en un mateix lloc diferents coses més especials. Sí que és de veres que sempre primem que siguin coses que no es troben de forma fàcil o habitual proper nostre, no? I jo crec que això és el que ens diferencia, que al final hem fet que 218 marques que no estan ni siquiera en un Alacant o si m'apures en un València o en un Madrid, que estiguen en un poble de 8.000 habitants no arriba. Això jo crec que és el que ens diferencia de la resta. Pues jo crec que cada any un poc més. És de veres que és algo que ens ha costat molt, sí que és de veres que tenim marques que treballem molt bé la volta al col·le, com és Mr. Wonderful. Mr. Wonderful i les seves agendes són una locura. El primer any que les vam dur, o sigui, jo m'ho contaven i no m'ho creia, i és de veres que el primer any que vam dur les agendes de Mr. Wonderful va ser una locura total. És algo que s'ha calmat en els anys. Ara totes les marques fan agendes. Sí que és de veres que seleccionem més aquestes marques, seleccionem més la qualitat del producte final, per dir-ho així.
però la volta al col·le anava pegant-li la volta. Cada volta n'hi ha més artículos innovadors de papeleria, cada volta n'hi ha més motxilles. Els xiquets també tenen altres necessitats, no són les mateixes les necessitats d'ara que de fa 7 anys. El sistema educatiu també va evolucionant, ells demanen altres coses. Sí que és de veres que veiem que el que més es ven són els artículos de papeleria, jo es diria cookies. En què aspecte? Pues en subratllaus que tinguen formes divertides, en els bolígrafos borrables que són... O sigui, un superventes, els bolis borrables de colors. De fet, Legami, que és una marca italiana, cada any fa nous dissenys perquè és el que més ven. Pues això, subratllaors, estutxes, llibretes... Són els complements per a la volta al col·le, el que fan que jo crec que els xiquets i les xiquetes també tinguin un poc, no?, eixes ganes de tornar. El que puguen vindre i triar-se un estoig que siga diferent, o que siga d'un dibuix que els agrada, o que siga d'una marca que els agrada. Això és la diferència. Mr. Wonderful és qui més ho ha treballat durant aquests anys. Ells eren els cracs de la volta al col·le en el nostre país, i sí que és de veres que hi ha altres marques que poquet a anar fent més gran, i sí que és de veres que té una part important, però que no és l'única en la nostra tenda. Sí que notem que cada any va evolucionant i va augmentant aquesta volta al col·le, però bueno, el que enguany funciona l'any que ve no sabem per on anirà. Això és el gran hàndicap, per a dir, de tindre un negoci en 2022. Pues sempre mos sorprèn algo, sempre n'hi ha algun dibuix, algun color, alguna forma que penses que no va a triomfar i que després arriba a la tenda i se l'enduen com a xurros, que dius, bueno, no m'ho puc explicar. És de veres que n'hi ha algo que continua i que jo penso que va a continuar, que és l'unicornio, o sigui, és infal·lible. L'unicornio, el brilli-brilli i l'arcoiri són tres conceptes que jo crec que continuen i que van a perdurar per molt temps. És algo que sempre torna. Jo crec que el concepte de que tant xiquets com xiquetes som un poc urraques quan som xicotets i tot el que ens crida l'atenció és tot el que brilla, és algo que jo crec que tenim que interioritzar. I sí que és de veres que jo crec que anem a una tendència en cada volta d'anar a un minimalisme, és a dir, a tindre menys però que siga més pràctic o que siga més efectiu. De fet, n'hi ha marques que ja han començat en aquest concepte. Tenim algunes marques, tenim una marca catalana que es dedica a fer objectes de gadget per a poder dur els bolígrafos i els auriculars enganxats al portàtil en una mateixa cinta. Anem un poc a aquesta tendència, jo crec que cada volta més, i jo crec que és algo que totes les marques estan començant a simplificar un poc els conceptes. Van haver marques com Mr. Wonderful que sempre aniran al mas, és mas, perquè n'hi ha marques que aquesta és la seva diferenciació, però sí que és de veres que n'hi ha altres, com Lucía B, ha anat cada volta anant més a aquesta tendència minimalista, a col·leccions més càpsules, més específiques, més centrades en diferents temes o temàtiques, i jo crec que anem un poc a això. També és de veres que el panorama que mos auguren és pues, anar això a un període de recessió, de gastar menys o de tal, i jo crec que això les marques també ho han absorbit i estan intentant dient, ei, tenim novetats, no anem a tornar-nos locos, estem ací per apoyar-vos i anem a donar-nos un poc aquest espai de que pugueu plenar la tenda de coses noves, però que no siga el tindre que tirar-ho tot a baix o que les coses de l'any passat no valguen, no? Jo crec que la tendència va anar un poc per ahí. Tant a nivell decoratiu anem a una tendència cada volta més minimalista, no més clàssica, però sí en colors més bàsics o més primaris, i jo crec que passa el mateix en la moda, en la roba. És de veres que ara mires, hem passat d'un estiu ple de color a tope a una tardor, que és el que està entrant ara, en colors més càlids i més apagats, però tots en una mateixa tendència, en una mateixa línia. Jo crec que totes les marques van un poc per ahí. Pues hem tingut paper del bany en sudokus, per exemple, i s'ha venut moltíssim. O sigui, coses d'eixes que dius, que les vam demanar perquè els feia molta risa, quan les van veure i van pensar, això no es vendrà mai. Bueno, pues per exemple, el paper eixe, o sigui, i és que l'hem repetit, de fet, està allí, l'hem repetit en diverses ocasions perquè és que s'ha venut molt, o sigui, però com això, moltíssimes coses. Hem tingut unicornis que s'apretaven i feien caca, hem tingut, no sé, de tot. És que tot el que es pogués imaginar ha passat per Infelizate, o si no ha passat, passarà, segur.